Aquest cap de setmana, Berga hauria celebrat la seva segona festa més important, els Elois, dedicada a la tradició del patró del gremi més important de la ciutat en temps passats. La pandèmia ha obligat a suspendre les tradicionals passades i els actes com la representació de la boda de l'Albergadà. El que hauria d'haver estat el dia gran de Sant Eloi, diumenge 26, manté la missa en honor a 1:15 del migdia a l'església de Sant Francesc, on s'hi conserva l'altar dedicat al sant. L'horari canvia en relació a altres edicions, quan s'avançava una hora per no allargar excessivament l'espera del Vellet de Déu a la plaça de Sant Joan. Aquest diumenge, però, es farà coincidint amb l'ofici religiós dominical, a 1:15. Des de l'Ajuntament es recorda l'obligatorietat de respectar les mesures preventives d'higiene, seguretat i aforament a les persones que hi vulguin prendre part. A banda de la missa, les àrees de festes i joventut de l'Ajuntament han treballat en un programa d'activitats denominat els Elois Postconfinats per tal de viure la festa de Sant Eloi tant des de casa com també en petits actes de carrer. Dissabte 25 de juliol, la residència Sant Bernabé acollirà un concert de sardanes a les 7 de la tarda a la zona d'aparcament per tal de poder disposar d'espai suficient per garantir les mesures preventives de distanciament social. El recital compta amb la col·laboració de la colla sardanista Sindestela. Paral·lelament, hi haurà, des del dia 20 de juliol, propostes virtuals per tal de seguir la festa dels Elois des de casa. S'han elaborat 4 píndoles audiovisuals protagonitzades per la historiadora Dolors Santandreu, la pianista Mariona Caselles, l'antropòleg Joan Zamora i la també historiadora Judit Lucas. Tots els vídeos formen part del projecte audiovisual Àgora Cultural, els Elois, la festa dels oficis i l'aigua, i pretén donar a conèixer diferents aspectes relacionats amb la festa i la confraria del gremi dels Elois. Les peces es publicaran a les xarxes socials de l'Ajuntament i s'emetran també per Televisió del Berguedà. La iniciativa es completarà amb un qüestionari anomenat Què en saps dels Elois?, el qual es publicarà a través de la funció Històries del perfil oficial d'Instagram de l'Ajuntament de Berga. Tot i que enguany hi haurà el cartell dels Elois Postconfinats, no s'han editat ni fulletons ni programes demà.